Avui vos vaig a contar 10 coses sobre mi. Vaig néixer l'1 de març de 1981. Vaig estudiar primer el cicle formatiu de grau superior de turisme i com me va agradar, doncs anir a la universitat i començar a estudiar la diplomatura de turisme. I ara fa poc que he acabat el grau d'empreses i activitats turístiques. Soc funcionària de carrera de l'administració local, tinc 2 fills i una filla de 13, 11 i 10 anys. Tenim una mascota, que és una tortuga mediterrània. M'agrada molt la intriga policíaca, però avui en dia estic llegint-me el llibre de Els inútils d'Andreu Sevilla. L'últim concert que vaig anar va ser el de la Fúmiga, que vaig disfrutar com una xiqueta. El menjar m'agrada molt l'arròs, i el que més m'agrada és l'arròs en perol. El que més m'agrada és anar a la muntanya amb la meva família i passejar per la natura, perquè venim molt relaxats i amb les energies carregades. Avui en dia el somni que tinc és ser alcaldessa d'Alcàsser.